La crisi del coronavirus, en quant a l'alimentació, ha sigut molt interessant l'efecte que ha tingut perquè ens ha fet adonar de la vulnerabilitat del nostre sistema alimentari actual. És a dir, aquestes grans cadenes de distribució i aquest sistema d'alimentació globalitzat, de cop i volta l'hem vist com una feblesa, perquè hem vist com depenem de cadenes o de circuits de distribució dels quals potser tenim poc control, no? I, en canvi, que hi ha molts aliments que, si els tenim a prop, doncs ens donen més seguretat en quant a tant al que serien els aspectes relacionats amb la salut, no? O els possibles efectes sobre la salut dels aliments, com a la garantia de que hi ha un flux d'entrada. I, a més, també hem vist escenes que ens han generat molta frustració, com petits productors del nostre territori havent de llançar la llet, per exemple, que estan munyint cada dia de ramats de cabres o de ramats de vaques, perquè aquesta cadena inserida en una indústria, doncs, s'ha aturat, no? I ens ha fet adonar que, ostres, tenim al nostre entorn pagesos que estan produint aliments a prop nostre i que ningú els ha trobat la solució de com comercialitzar-los. Des de la perspectiva d'un productor, vosaltres com us ha afectat aquesta crisi del Covid? Bé, aquesta vulnerabilitat que tu deies ara és una vulnerabilitat que des dels productors, no? Des del món de la pagesia i en el meu cas de l'horta, no? Jo crec que n'érem molt conscients nosaltres ja. El que potser no n'era tan conscient era la ciutadania, no? Ja fa temps que s'estava demanant i intentar lluitar amb això, perquè el cas que expliques de la llet, altres vegades ho hem vist amb els pagesos, sobretot amb el tema de la fruita, no? Lleida, com els preus tan baixos que es pagaven al pagès no tenien res a veure amb el preu final i el consumidor. I aleshores hi havia aquí una desestructuració, no?, de tota la cadena alimentària en el qual ens estem carregant sobretot la petita pagesia i els petits productors locals. La part positiva, si busquem una part positiva de tot això, és que ara s'ha visualitzat i s'ha posat en valor aquests petits productors locals. Jo crec que la ciutadania ha sigut molt conscient d'aquesta fragilitat. De fet, fixeu-vos que la primera reacció de la gent va ser la por a quedar-se sense aliment perquè no arribés aliment de fora. I vam anar a buidar els supermercats com si l'endemà no haguéssim de trobar menjar, no? I aquí és on crec que ens van fer forts els productors que van poder. Ha sigut difícil. Alguns tenien uns canals de producció que no ens han afectat tant perquè no han tancat. Altres, com el que comentaves tu, que eren més a través de distribuïdors o a través de grans superfícies, són els que s'han trobat més tocats en aquest sentit, no? Però s'ha intentat fer adaptant-nos una mica a la situació. S'ha treballat des de molts àmbits per poder arribar més directament al propi consumidor. I, bueno, jo crec que dintre del mal que hi ha hagut hem pogut salvar en alguns moments els mobles, però no és la manera d'actuar. No podem anar d'aquesta manera si no es comença a treballar en sèrio amb el sector. És a dir, queda molt bé fer falques a la ràdio, a la televisió, dient que consumeix producte de qualitat, però hi han d'haver unes polítiques al darrere. Si no podem deixar, si no conscienciem a la ciutadania, només senzillament amb un petit anunci. Clar, jo amb això pensava, aquest fenomen que s'ha observat de tots aquests petits productors que han començat a fer comercialització directa i aquestes plataformes com Formatgers en Confinament o Producte Català, que han tingut un èxit notable, no?, durant la crisi, la pregunta és si això ha vingut per quedar-se, és a dir, si la ciutadania realment farà el canvi de xip de dir opto per aquests productors i no ràpidament a la que es tornin a obrir les grans superfícies o, bueno, que s'han, en fons, que han seguit obertes, no? Però en el que detectem que tornem a estar en una certa normalitat, que retornem als hàbits anteriors d'aquella compra més fàcil, entre cometes, d'anar a un lloc, carregar i tornar cap a casa i oblidar-me de l'origen del producte, del que nosaltres diem els productes amb nom i cognom, no? Tu creus que això ha vingut per quedar-se o farà falta realment una injecció de polítiques públiques constant perquè es mantingui?
Jo crec que això ha vingut en part ha vingut per quedar-se, però no és suficient. És a dir, ha d'haver unes polítiques, jo crec que no només a nivell ja, diguéssim, d'unes governamentals, no? De la Generalitat o de conselleries, jo crec que hi ha unes polítiques locals molt potents a nivell de consells comarcals, a nivell de diputacions, que són la proximitat. Al final, la proximitat és el que funciona, ja siguin el producte, ja siguin les administracions. Aleshores, sí que hi ha productors que podran mantenir o poder ser el seu canal principal, aquests que han vingut per quedar-se. Però està clar que el que necessitem és que, per exemple, en una comarca, el petit comerç posi en valor, perquè també hem de tenir aquest petit comerç. És a dir, és impossible a vegades, no? Vull dir que un productor, prou de feina tenim, que va estar de dilluns a diumenge, per fer tota la distribució. Podem fer la de més proximitat, la que ens entren en aquelles rutes, però el que no podem és abastir a tothom directament, i més o menys de sentit, perquè tampoc ens podem carregar un teixit econòmic al qual fins ara no ha entrat gaire amb aquest producte. No? I crec que el que necessitem és això, una sinergia entre... Jo crec que és una cosa més global. No podem separar els productors del teixit, no? del petit comerç, ni d'altres coses com el medi ambient. És a dir, crec que hi ha una transformació que ha d'englobar molt més. Sí, jo crec que això que dius... Precisament és un dels grans reptes, que és recuperar la cooperació o aquest teixit econòmic local com a fórmula de canalitzar el producte des del productor fins al consumidor, també local. No? I, per exemple, com una experiència com aquesta que veieu aquí, no? De Ramats de Foc, no? És precisament un projecte que es basa, o sigui, que té com a objectiu introduir ramats o posar en valor els ramats de pastura que estan pasturant en zones forestals amb risc d'incendi, però que els partners d'aquest projecte són una fundació privada, bombers i el gremi de carnissers. No? I precisament en aquesta línia que deies tu, no? De dir, al final també és aquests comerços que intermedien entre el productor i el consumidor que són essencials per posar en valor aquest producte i perquè arribi al consumidor final i no només depengui de que tu entris a una web i facis una compra directa, no? Que això no tothom ho podrà fer o no ho sabrà fer. No, això que dius, per exemple, el Ramat del Foc, no? És molt interessant perquè un dels models que ha anat tirant aquest país, i jo no dic que no hagi d'existir, però cada vegada més cap on ha anat? Cap a un món empresarial que fa agricultura i fa ramaderia. Aleshores, la petita empresa familiar o el petit autònom ha anat desapareguent. Aleshores, quasi la majoria dels que queden, menys alguna excepció, com és el meu cas, no? Hi ha gent que... Doncs, i tenim passió per això i ens hi hem posat, perquè si no, potser no t'hi posaries, no com està, però van desapareguent i no hi ha continuïtat. I aleshores, què està portant? La gran indústria doncs, va amb grans màquines, absorbeix tot i, a més, va per feina. Va fent números. Llavors, sí. No es cuiden els marges, els petits camps s'abandonen, les feixes més complicades d'arribar queden amb abandonament, aquí es generen nous boscos que es queden abandonats, bruts, aleshores, per això et deia abans que jo crec que és una cosa que hem d'englobar molt més a un nivell, tenir una visió molt més àmplia, per d'una manera, però hem de començar des de la base, si no comencem des de la base i ho deixem tots en mans d'aquell pagès i donem les idees que s'espavili, és molt difícil. Aquí hi ha d'haver una injecció de diner públic perquè tots aquests anys ha portat a una deficiència que ara recuperar-la és molt difícil. Evidentment, ha de ser cap a alguna cosa a mig termini, que ha de ser rentable i s'ha de poder viure. Però jo crec que tenim, en aquest cas, el model francès, en molts casos, és un exemple molt clar. Sí, nosaltres amb això, el que hem observat des del Departament de Geografia i des del Laboratori d'Anàlisi del Paisatge és que estem tendint cap a uns paisatges agraris que en diem cada vegada més duals, no? O masses forestals contínues, perquè hi ha un abandó, i en el cas de Sant Miquel de Campmajor, on tu ets l'alcalde, doncs és un exemple molt clar, no? Que hi ha un abandó de les zones més muntanyoses i una tendència a la forestació, cosa que fa vulnerable aquell paisatge als incendis i als efectes del canvi climàtic, no? Amb les seves sinergies. I, per altra banda, els paisatges agraris cada vegada més intensificats, no? És a dir, que requereixen de maquinària més gran, que estan produint per les grans agroindústria integrada i que, per tant, no té cap vincle amb el territori. Simplement és una forma de comercialitzar i exportar un producte allà on sigui, no?
I aquesta dualització ens està com, bueno, cada vegada desvinculant més la nostra agricultura i la nostra pagesia i el nostre medi rural del nostre, dels nostres mercats locals, no? Llavors, des d'un consell comarcal com aquest en el que tu estàs, al de Pla de l'Estany, què podeu fer o que, com hi esteu treballant en aquesta qüestió? Bueno, en el Consell Comarcal nosaltres creiem que precisament sobre la nostra comarca, és una comarca que evidentment ja hi ha una capital, que parlant hi ha tot un teixit comercial, però la resta de la comarca, que som els altres de municipis, tot i alguns tenen ja indústria, som una comarca evidentment agrícola. Per tant, hem detectat això, no? Que a l'hora que busques productors veus que n'hi ha molt pocs o que molt sovint hi ha gent que comença i plega doncs, perquè no se'n pot sortir. No? I aleshores, el que no pot ser és que acabem fent, quan busquem la sostenibilitat, haguem de portar un producte d'un petit productor a Barcelona, perquè és insostenible econòmicament, és insostenible a nivell de medi ambient i no té cap sentit. Que després, a més, moltes vegades aquest producte a través d'un majorista pot retornar cap a la comarca, no? Vull dir, és com aquells d'absurds que... Però clar, si es fa és perquè aquí hi ha un benefici. Per tant, demostra que econòmicament és viable. El que hem de trencar és aquesta cadena que sempre l'intermediari és el que s'endú la part del pastís i fa que no puguem viure i treballar tranquil·lament molt més productors i que tenir la comarca es pugui sostenir molts de productes que té la capacitat, té la natura, té el clima i es podria fer tranquil·lament. Llavors, tornant a la pregunta, que si no me'n vaig... Des del Consell Comarcal doncs estem elaborant un pla estratègic de la pagesia i el món rural, que ja saps, és un pla estratègic que hem treballat molt conjuntament, molt colze a colze, no? Amb l'ODG, i aquí el que es tracta precisament doncs, és de posar una sèrie de... Primer hem posat en valor, no? Hem fet una taula rodona, hem treballat directament amb el territori, que això sovint no passa, directament amb el productor, amb el elaborador, no? Que realment és al final el que qui sap qui té la seva problemàtica. I aleshores doncs, hem preparat una sèrie d'actuacions, a més a curt, llarg i mig termini. N'hem buscat algunes que siguin molt, incideixin molt directament inicialment al productor doncs, per engrescar-lo perquè vegi que realment això els hi aportarà i després n'hi ha a curt, a mitjà i més llarg termini doncs, que aporten una elaboració més tècnica i aporten una reestructuració més gran de tot el sistema, però bueno, hi creiem, no? I ara estem pendents doncs, d'aprovar-lo pel ple del Consell. Esperem que es pugui aprovar perquè crec que per la comarca marcarà els pròxims 20 anys el futur de l'agricultura. A més, ha de ser un projecte, crec, un pla estratègic viu, perquè sovint l'administració què es fa? Un pla estratègic o des d'urbanisme o que està encorsetat. Què passa? Avui en dia la societat va molt ràpida. Com no tinguem la capacitat d'anar-nos adaptant ràpidament a les situacions que ens trobem, passa el del Covid, que ningú està preparat i això és un desastre. Molt bé, molt bé. Sí, sí. De fet, amb el tema d'aquest pla d'acció del món rural, del Pla de l'Estany, hem detectat, per exemple, la necessitat d'infraestructures de baixa capacitat per donar sortida al producte del petit ramader. Quines altres actuacions es poden portar a terme des d'aquest pla per tornar a potenciar aquest teixit de proximitat? Bé, des del pla estratègic doncs, del producte local, no?, i el producte de proximitat i de la pagesia, que hem detectat, evidentment, és que hi ha tot un problema, no només a nivell ja de consumidors, sinó tot el teixit comercial. No? Aleshores, el que és important és, perquè tots aquests plans tinguin un futur, el que hem de fer és reconstruir-ho o construir de nou, més aviat, no? molts d'aquests temes. I aquí el que nosaltres hem detectat a partir de reunions que hem estat treballant no directament amb els agents del territori, començant des de la base, no? des de tot el que és la producció primària del producte, que són al final sempre els que són els oblidats o els que a vegades no s'ha tingut en compte perquè realment tingui un futur aquests plans. A partir d'aquí hi ha una sèrie d'accions que s'han de portar a terme, unes més a curt termini i unes altres a mig i llarg termini, perquè una de les coses que pensem és que les accions que fem inicialment es necessita molt engrescar el territori i engrescar aquesta gent que sovint hem estat molt decepcionats amb els plans d'administració perquè al final són paperasses, són plans molt tècnics
són plans que te limiten, que no tens la capacitat. En canvi, volem arribar a poder fer actuacions que incideixin molt directament, que donin resultats i a partir d'aquí doncs anar treballant i anar millorant tot en plans ja més tècnics, no? Poder, i que portin a un canvi més global on han d'estar implicades totes les administracions al final d'alguna manera. Clar, per exemple, això em fa pensar que la Generalitat ara està llançant un pla de l'alimentació fins al 2025 a través d'un procés participatiu i crec que justament aquest pla del món rural, el pla de l'Estany, gairebé que hauria de ser com una mena de peça dintre d'aquest pla més global, no? Per tant, com des de la comarca fer que se senti la veu i que la Generalitat digui, ah, mira, hi ha territoris que ja hi estan treballant, el que hem de fer és ajudar-los a fer el que ja volen fer. Sí, bueno, evidentment, espero que demà abans, no? Esperem que aquest pla s'ha d'aprovar i crec que no, bueno, que podem tirar endavant. I si és així, jo crec que sí, que hauria de ser clau, perquè crec que és un inici, a més és un pla que s'ha treballat molt a fons, molt profundament. Jo crec que hem tocat tot aquells sectors que realment i totes aquelles necessitats que hi ha i hem posat en valor el que hi ha també que funciona, perquè no és dir, és agafar tot el que ja tenim, però sí que és extrapolable a la resta del país. Aleshores, jo crec que ha de ser una peça clau i una de les coses que jo ara estic intentant també, no?, és de poder esbrinar des del Departament d'Agricultura aquestes reunions que estan previstes pel mes de setembre i octubre, com connectaran amb els agents, que no caiguem amb l'error un altre cop d'agafar entitats que considerem representatives, com pot ser doncs, el representant o el president d'un sindicat, perquè molts d'aquests petits productors no estan sindicalitzats. Aleshores, que acabem representant al final un altre cop a les grans indústries i no estiguem reactivant realment el que deies tu, no? Aquestes grans indústries que el que fan, i està molt bé, produeixen a gran escala per exportar o per portar a altres llocs, o el que estan produint, sobretot amb el tema de l'agricultura, no? De cereal, no és una cosa a consumir directament a la comarca, que en part sí, però ells no ho faran. En canvi, el petit productor sí que pot treballar unes farines concretes, no? Doncs pels fons de la comarca o de la província, ja s'ha fet alguna prova pilot en algun lloc. Mm. Aleshores, jo crec que aquí hem d'aconseguir és que aquest pla, que sembla... Bueno, jo me l'estan mirant i té molt bona pinta, no? Això està intentant facilitar de fer aquesta participació ciutadana que realment arribi on ha d'arribar, que és a les bases del territori. I siguem presents. Molt bé. Bé, doncs gràcies, Oriol, per aquesta conversa i la veritat és que com a Universitat de Girona ha sigut molt satisfactori establir aquesta col·laboració que naixia el 2017 amb aquell Erasmus Plus que van portar estudiants a Vilademuls i ara redactant conjuntament o impulsant conjuntament aquest pla del món rural i que esperem que porti a més opcions de col·laboració perquè, no sé, hem detectat que hi haurà temes de recerca com per donar accés a que joves agricultors doncs, es puguin instal·lar en municipis com Sant Miquel de Campmajor o d'altres municipis, doncs hem de saber quina disponibilitat hi ha d'habitatges, de terra, etc. No? I precisament tenim un estudiant que està fent el seu treball final de grau sobre això i de moment ja sabem que hi ha més de 300 masies abandonades a la comarca. Per tant, tant de bo, almenys, no sé, si un 10% d'aquestes o un 1% d'aquestes es dinamitzessin per facilitar l'accés a joves agricultors i ramaders, ja estaríem parlant d'una notícia molt positiva. Totalment d'acord. A més, jo crec que el que parlava ara, això de les masies, el mateix, si no comencem a fer un pla des de les administracions, no? Més concretant amb el que són aquests petits municipis, diferenciant de les polítiques que tenim de les grans ciutats, això ha de ser molt més àgil, s'ha de poder treballar d'una altra manera, s'ha d'haver-hi excepcions. I en aquest cas tu saps que el que acabes de dir, no, aquesta població, que després que continuïs, tant tu com jo saps que el que acabem de fer és la punta de l'iceberg. Si realment volem que tinguin endavant, tenim molt de temps, molt d'anys per col·laborar i tindrem molta pedra a picar, però jo crec que ve la part interessant i important d'aquest projecte. Merci. Moltes gràcies.